no cal tocar res. El Word per escriure, però no escriurem avui. Estàs perdent això? Algú diu que és un coet, l'altre diu que és un castell. Mireu, per què he portat aquest joc? Perquè avui, l'altre dia, algú va arribar a fer-ho. Va posar una forma o una estrella o un quadrat en el Word, en aquest full. Sí? Doncs avui el joc que us proposo és cadascú està amb un ordinador, sí? Posareu una forma geomètrica, un quadrat, un triangle, una rodona, un pentàgon, no sé, hi ha moltes formes rares, a dins del vostre full i el pintareu. Quan el tingueu fet i pintat, vindreu a la capsa, agafareu una peça i la col·locareu. I deixareu el vostre ordinador i anireu al del costat. Si la persona no ha acabat, no espereu. Però si l'ordinador del vostre costat està lliure, trobareu una forma pintada. Doncs vosaltres en poseu una altra que vulgueu, al costat. Ara us explicaré com. Per exemple, la Carla fa una estrella i la pinta. Ve a la capsa i posa una peça. I se'n va a l'ordinador de la Paula. Clar, la Paula també haurà posat una forma, potser una rodona, i l'ha pintat. Quan vagi la Carla es trobarà la rodona. Doncs què haurà de fer? Posar una altra forma en el seu full. Quan hagi posat la forma en el seu full dictat, vindrà i tornarà a agafar una altra peça. I la col·loca. La que vulguis, i el color que vulguis. I al final, entre tots, no farem un castell per tots o una nau per tots, no farem entre tots alguna cosa. No ho sé. El que surti, per exemple, la Carla ha decidit col·locar aquesta peça i la Paola decideix col·locar al costat aquesta. I la Martina decideix col·locar a sobre aquesta. I la Laia li ve de gust col·locar aquesta. I a una altra li ve de gust, no ho sé, col·locar unes penyes. I ho posa aquí. I al final allà quin se surt. Haureu de moure-us sempre les dues juntes. Gràcies. Una vegada tu, una vegada ell, una vegada tu. Ara us explico com es posen les formes. 1, 2 i 3. Paraula insertar, paraula formes, busquem la forma que volem. I damunt de la forma apretem el botó dret i
cop, un cop, deixa'm. Clic. Ara, la pintura. A sobre, sense moure el ratolí. Tot dret. Doncs, vale. Color. Apreta el botó dret. Miri, ajuda'm a algú. Ja ha acabat la carta. Carla, em posa una peça. Mira el color que vulguis. Color, no l'has canviat el color. Botó dret. Botó dret. Un clic. Molt bé. I la pintura. Vale, ara. Color. Ara, mira. No estàs amb corre, posa una peça.
un nom per aquesta obra que hem fet aquí. Una obra d'art, El Castillo Piscola. No ho diguis! Però per fer això, per mirar una obra d'art, s'ha de veure, si és una escultura, s'ha de veure tot al voltant. Per tant, sense tocar la taula, seguim a la Martina i a mi. Al revés, aneu observant. Pero yo pensar en mi nom. Yo ya lo tengo. Yo también, Jo també. yo también. Algú està tocant la taula i està tremolant. Daniel, si se'ns cau ens posarem tristos. Ya sé, no. Castillo Piscola. Jo ja l'he vist tota i ja sé quin títol li posaré. Yo también, yo. És cap allà. Yo también, yo Sofia, quina no. noia? Castillo de la clase. El castell de la classe. Leo, Como no se me ocurrió nombre, pues el castillo, no sé. el castell no sé. Em sembla bé, no se li ocorria res, diu el castell no sé. Vale. Altre costat, Paola. Al castell de tota la clase. El castell de tota la classe junta. Sí. Mm, De museu. de museu. Carla. Castell fràgil. Ho és de fràgil, perquè hi ha cada una algunes peces. Georgina. El castell més bonic de la classe. I la Glòria. El castell d'escultures. I la Nara. La mansión. Home, la mansió. És una casa ja enorme. I el Daniel. Al castell de la... Al castell moral. El castell moral. I la Laia. Bueno, y cocinas que no lo veo el castell. Es que no me acuerdo del castell. El castell meravellós. El castell piloto. Alejandro, exaltem un moment. Nil, El castell de paper. el castell de paper perquè és fràgil. Algú havia dit Com el fràgil. paper. Martina, El castell mansió. el castell mansió. I Alejandro, El castell 2.0. castell 2.0. Voleu saber el meu? Si pot dir un altre nom. Molts, cadascú ha dit un. Jo he pensat al castell de les bones amigues i els bons amics. Perquè estan tots junts, abraçats, ho hem fet entre tots. Ara em fa pena desmuntar. Però també un nombre pot ser Un nom el pot ser. castell pilota. Poden ser molts. Mireu, sabeu què farem ara? Molt tranquil·lament, perquè vull que ho vegin els nens de primer, ens posarem a la fila. Perquè ho vegin. No podran fer això perquè per ells és difícil el rodó. Una pregunta. Heu après a posar formes a l'ordinador i pintar-les? Sí.